L'obra Salvator Mundi de Leonardo da Vinci ha estat subestada per 382 milions d'euros a la Casa Christie's de Nova York. Aquest retrat de Jesucrist, realitzat pel geni italià al voltant de l'any 1500, es converteix en la pintura més cara subestada, gairebé el doble que l'anterior rècord, Les dones d'Alger, de Picasso. Curiosament, l'obra va ser venuda fa 60 anys per només 126 dòlars, creient que era una còpia. Poc se sap del nou propietari, que ha adquirit el quadre per telèfon, només que és un col·leccionista europeu.